La Torre Canals, coneguda també com a Casa dels Matons, va ser enderrocada a finals dels anys 50. La família Canals, formada per industrials tèxtils de Reus, volia reformar una caseta de Sarrià en una torre emblemàtica per passar-hi els mesos d'estiu. L'any 1898 va contactar amb Antoni Gaudí. L'arquitecte, però, va rebutjar l'oferta i va recomanar el seu jove col·laborador, Joan Rubió i Bellver. L'arquitecte avui en dia és conegut per haver construït edificis tan emblemàtics com la Casa Golferics el 1901 a la Gran Via de Barcelona, la Casa Rovira-Alta entre 1903 i 1913, coneguda també com el Frare Blanc, la Casa Pomar el 1906 al carrer de Girona de Barcelona, la fàbrica algodonera Canals el 1907, que la mateixa família va instal·lar a la Sagrera. A Mallorca va realitzar la façana de l'església parroquial de Sóller entre 1904 i 1912, les cases Corbella i Casa Salles entre 1906 i 1911 i el Banc de Sóller el 1912. En edificacions oficials cal destacar el controvertit pont neogòtic del carrer del Bisbe de Barcelona entre els anys 1923 i 1929. La família va arribar ràpidament a un acord. L'arquitecte va posar fil a l'agulla i el projecte es va realitzar ràpidament. La torre, en realitat, era una ampliació de dues casetes petites de planta baixa situades a les cantonades dels carrers Sant Joan i Capmany de Sarrià, avui en dia Dolors Monserdà i Carrasco Formiguera. Les obres van avançar ràpidament. La casa va quedar enllestida completament l'any 1900. Per a la realització de la façana, Rubió i Bellver va proposar la construcció d'un joc de mosaics amb una matonera al mig. Arrel d'això, la torre es va conèixer com a Casa dels Matons. S'hi accedia a través d'un ampli jardí i d'un porxo realitzat amb balustrades i baranes de pedra artificial. Aquest porxo es coneixia com la Rotonda. Al jardí, la glorieta modernista amb la seva complexa justaposició de bigues arrodonides. La façana del carrer Sant Joan incorporava una imatge religiosa. Aquesta façana s'alçava fins a convertir-se en una imponent torre. L'estructura de la coberta sobre les golfes estava formada per importants bigues de melis importada expressament per a la construcció de la torre. Teules planes de ceràmica esmaltada, vitralls, escultures i fusteries de primera qualitat formaven part d'una de les joies arquitectòniques modernistes que tots van perdre per la incomprensió de les autoritats de l'època. Les finances de la família durant la dècada dels anys 50 no anaren prou bé i es va veure obligada a vendre la casa. Aquesta va ser adquirida per l'Ajuntament de Barcelona i cedida a un col·legi. Les autoritats, sense cap escrúpol, van donar l'autorització per al seu enderroc. Avui en dia, en el lloc on hi havia el que segurament seria una joia del patrimoni de la humanitat, hi ha un anodí i funcional edifici.